Bon vespre. Avui es compleixen 2 mesos del primer cas de coronavirus a les Illes, concretament a Mallorca. I 2 mesos després hi ha 1.369 contagiats. També avui les xifres comprenen 537 curats i 84 morts. Són 3 més que ahir. En el conjunt de l'Estat han pujat el nombre de morts, però segons Sanitat és a causa d'un reajustament de les dades del cap de setmana. Són 13.798 víctimes en total a Espanya. Ja hi ha més de 140.000 contagiats. I un dia més, la jornada ens ha deixat altres titulars que vos avançam just ara. Atenció primària de Mallorca obrirà els 45 centres de salut els dies festius de Setmana Santa. Dijous, Divendres Sant i dilluns de Pasqua l'horari serà de les 8 del matí a les 8 de la vespre. Dissabte i diumenge tindran torns reforçats. En 3 setmanes de confinament, 350 negocis han fet servir el mapa de comerç electrònic de les Illes per vendre els seus productes i serveis a través d'internet i entregar-los després a domicili. L'aerolínia britànica Jet2 i el seu operador turístic han anunciat que reprenen els vols cap a les Illes el pròxim 17 de juny, a més dels seus paquets vacacionals. Ja ho han anunciat als seus clients. El programa Vacances en Pau d'enguany s'ha suspès a causa de la crisi derivada del coronavirus. S'espera que l'any que ve es podrà reprendre el programa d'acolliment d'infants saharauis. La decisió s'ha adoptat per bé dels fills. La cultura corre risc de destrucció, ho diu l'informe elaborat per l'Associació d'Educació d'Adults de Menorca sobre l'impacte de la malaltia en els artistes de l'illa. 7 de cada 10 encastats ja han patit pèrdues milionàries econòmiques per la crisi sanitària.